Eco Alfa 3, Hotel Serra Lima, 3 Hotel Serra Lima. Vale, aquí m'estan marcant un 5-5 pelat, raspat, 5-5. Vinga, atxento prou bé, atxento prou bé. Aquí em sembla que en 6 metres no havíem fet mai QSO, vull dir, perfecte. L'activitat aquesta de l'Alfa Mike 40, Lima Alfa Radio. Moltes gràcies per l'activitat, 73, bon DX. Eco Alfa 3 Hotel Sierra Lima, 3 Hotel Sierra Lima. Gràcies, Charo, 73, gràcies per l'activitat. 5-9 per vosaltres, 73. Jo he sentit, bona tarda, Xevi, jo he sentit l'Hotel Sierra Lima, però veig que no et contesta. A veure, Jordi, estàs per aquí endavant? Vinga, bona tarda. Eco Alfa 3, Hotel Serra Lima. Aviam si està per aquí l'activitat Eco Alfa Mike 40 Lima Alfa Radio. Està per aquí activa, perquè he vist aquí un cartellet que ho posava. Endavant. Sí, però no sé tot el dia fent crida. No sé tot el dia fent altres coses de fer. Llavors jo ho poso allà i qui vulgui ja sap on soc. Ho podeu anunciar, que vagi passant per aquí la gent. Vinga, va, que t'apunto. Les 18:22, perquè estic fent a mà, Hi ha 3, Hotel Serra Lima. Ok? 5-9 per tu, de l'Alfa Mike 40, Lima Alfa Radio. José, endavant. Vinga, no em diguis que sóc el primer. Hola, Tico 273, crida Alfa Mike 40, Lima Alfa Radio.
Alfa Mike 40 Lima Alfa Ràdio QRZ. Eco Alfa 3, Hotel Serra Lima. 3, Hotel Serra Lima. Hombre, Jordi, bona tarda. Ja 3 Hotel Serra Lima, des de Vilanova i Geltrú. Ben escoltat aquí, estic al turó del Puig de l'Orda. He pujat per tu, vale? M'he treballat al Joan Maria, no t'ho creguis, M'he treballat al Joan Maria, li he agradat el poesió. Ja 3 Hotel Serra Lima, ja 3 Alfa Mike 40 Lima Alfa Ràdio. Endavant, Jordi. Sí, perfecte. Ja m'ha semblat veure-ho anunciat de que havies pogut parlar amb el Josep Maria de Cercs, allà al Berguedà. Perfecte, doncs perfecte. Aquí m'arribes molt fort, Jo abans m'havia semblat veure amb el clúster que estaves a 145 i t'estava buscant a 145-550 i no havia manera. I ara, ostres, aquí arribes com un tro. Aquí arribes molt, molt, molt fort, més fort que ahir. Aquí arribes quasi 9, una senyal molt forta. Doncs Dani, et deixo en plena llibertat que facis molts contactes i amb la promoció de l'altra ràdio, 73. Molt bé, Jordi. Ja té el Serra Lima, Alfa Mike 40 Lima Alfa Ràdio. Moltes gràcies per la teva presència. Jordi, un plaer, com sempre, escoltar-te. Desitjo que passis bon cap de setmana. Fins un altre moment. Adéu, adéu, Dani. Alfa Mike 40 Lima Alfa Ràdio. Alfa Mike 40 Lima Alfa Ràdio. Des del Puig de l'Orda. URZ. Eco Alfa 3, Romeo Charlie India. Hombre, Maria, hi ha 3 Ràdio Charlie India, ben escoltat, 5-9. Vinga, perfecte, Daniel, gràcies per l'activació. Alfa Mike 40, Lima Alfa Ràdio, Eco Alfa 3, Ràdio Charlie India. Sisplau, anota també l'operador, que és el Josep Maria, Eco Alfa 3, Delta, Unió Ràdio, 5-9 també. QSL, endavant, Daniel. QSL, Maria, hi ha 3 Delta Charlie Unión, no, perdó, hi ha 3 Delta Unión Ràdio, Eco Alfa Mike 40 Lima Alfa Ràdio. Molt bé, Maria, pues escolta, m'ha sigut un plaer, Jo des de Ràdio de Peguera, mare de Déu senyor. Bueno, miraré de buscar la freqüència i ja t'enviaré per el WhatsApp, Te poso la freqüència i dona-li veu als repetidors. Maria, un plaer, una abraçada molt forta. Ok, Daniel, gràcies a tu, home, un plaer. Alfa Mike 40, Lima Alfa Ràdio, Eco Alfa 3, Ràdio Charlie India, operador Eco Alfa 3, Delta Unió Ràdio, Josep Maria, des de Mòbil Rasos de Peguera. Vinga, doncs una abraçada, Daniel, moltíssimes gràcies i que vagi bé l'activitat. I disculpeu els col·legues que estàveu aquí en qüestió. Molt bona tarda, 7-3. La pregunta és per això. El pla de treball és privat dels operadors o és d'accés públic? La pregunta és aquesta. El pla de treball és d'accés públic o només és d'accés pels que heu d'operar o que esteu donats d'altres per operar aquest indicatiu? Endavant, Miquel Àngel. El Yankee Romeo, tota la roda 3 Aires. No es va dir un llistat de persones que operessin, només que fossin les organitzacions que estan de tota aquesta colla. Tu ets, em sembla que ets d'UCAC, doncs jo penso que en principi podies operar. Únicament, si t'envio un enllaç de la plantilla, entres i simplement, llavors és molt fàcil. Quan s'obre la plantilla, tu poses a sobre d'on vols anar i 20 metres, SSB, piques a sobre, marques el teu indicatiu i ja està marcada, ja queda marcada conforme tu estàs operant. Quan acabes, clar, piques dues vegades, s'esborra i queda lliure perquè pugui entrar un altre. O sigui, no... Vaja, en principi no es va dir uns indicatius especials, ni ningú, ni una llista, ni res, no. Vull dir que en principi que vulgui operar, doncs que operi. No hi ha cap problema. Això sí que no hi hagi aquestes duplicitats que ningú no es pugui posar, per això hi ha la plantilla. Està molt bé, no? La veritat és que m'ha sobtat, perquè jo també havia fet anys darrere coses i era un xou, no? El sentit marcaves el tu, tal. Endavant, Alfa Mike 40 en reps.
Vale, moltes gràcies pel 5-9. Jo tinc aquí un 5-5, un 5-5 raspat. Hi ha molta QRM, hi ha molta QRM. Vinga, moltes gràcies pel QSO i per l'activitat que estàs fent i els altres companys que esteu activant l'altra ràdio. 73, Joan.